grabando. Bona vesprada. Puc començar ja? Que mira, esta càmera? Estic bé, no? Val. Bona vesprada. Jo sóc la dona d'un company de classe de Ramon Climent, que no ha pogut vindre. Coses de la Covid. En fi, Ramon Climent és l'autor de Cròniques irreverentes. I vull aclarir que el meu marit ja deia que quan eren xicotets, que ja es comentava que ell no estava bé. Molts companys ho deien, Ramon no està bé, ai, pobre xic. Escrivia molt, però sobretot s'inventava constantment històries i successos. Era clar que acabaria sent periodista, però el que mai vam imaginar és que escriguera un llibre com les Cròniques irreverents. Ha d'haver sigut conseqüència de la pandèmia o el confinament, jo què sé. I fumar, Segur que fuma molt i ja veuen vostès que el fum se puja al cap i... Vostès, si volen i s'atrevixen, poden comprar el llibre de Cròniques irreverents. Però ja s'advertisc que es tracta d'una bogeria fruit d'un home que ja està molt major i que fa moltes abuelaes, com el meu home. I damunt està escrit en castellà. Pobre Ramon.